El cicle Secrets, a Ulldecona, del 26 de gener al 22 de març. Un cicle que va néixer durant la pandèmia i que arriba enguany a la seva quarta edició. Secrets aposta per la diversitat, la riquesa musical d'arreu i les escenes emergents per a aportar qualitat, criteri i emoció a l'espectador. El cicle conté 5 concerts a càrrec d'Alma de Boquerón, Dulzaro, les Sara Fontan, Xavi Riba i Traditional Tourist. Les entrades ja estan a la venda i tenen un preu de 8 euros. La iniciativa està organitzada per l'Ajuntament d'Ulldecona i comissariada per l'Associació Jornades Musicals a l'Ermita de la Pietat. I hem continuat fins a avui, en què presentem ja l'edició del 2024, que al final seran 5 concerts, dels quals 4 seran en aquesta mateixa sala, que hem convertit, a més, en un equipament cultural de primer ordre, en un centre neuràlgic, podríem dir, de lo que és la dinamització de l'àmbit de la cultura a casa nostra. Són 5 concerts, són molt dispars, però són molt complementaris entre ells. Crec que és una aposta que l'ha fet amb molt de carinyo, la vam començar, tal com ella ha comentat, en pandèmia. Està ferma ja, crec que ja no la deixarem de fer. I només demanar a la gent que vinguin, que s'ho passen molt bé, s'ho passaran molt bé. I com el seu nom diu, el que vol fer és donar cabuda a propostes que no estan dins dels grans circuits, a propostes fresques, a propostes que no perquè siguin poc conegudes deixen de tindre molta qualitat, sinó tot el contrari. Tots són entrades de pagament, excepte un dels concerts, com ara veurem, se poden comprar a Turisme Ulldecona, a turisme.com/secrets/, i el code QR que sortirà als cartells que penjarem ara després a xarxes.